som una quimera. Una quimera a nivell fisiològic i biològic és aquell organisme que té dos ADNs. En el nostre cas hi ha un ADN productiu, d'autoocupació, i per una altra part hi ha un ADN ideològic de promoció de la bicicleta en tots els camps que hi puguem ser-hi. Afrontem des de la formació mecànica per gent que pugui reparar bicicletes, el fet de que la gent es pugui autoreparar les bicicletes, el fet de formar gent que es pugui integrar amb el món de la reparació de bicicletes com a professionals, i també acompanyem tot el procés dels futurs o actuals usuaris de la bicicleta. Bicicletes som cooperativa perquè creiem en les persones. Cada persona aporta el seu treball a tot el conjunt de la cooperativa. Creiem en aquest model, és un model diferent a l'empresa convencional. Aquí, al centre, som les persones i el nostre valor és el treball. És necessari deixar com boies que estiguin a darrere flotant del nostre recorregut, anar construint referents físics que tinguin entitat no solament d'activitat econòmica o de discurs, sinó fins i tot d'espai físic, no? De construcció d'un espai de referència. És un edifici del 1905, un edifici patrimoniat, i en aquest projecte el que s'ha intentat és, seguint les demandes tant de l'Ajuntament com de les voluntats de la cooperativa, és mantenir al màxim tot el que era l'estructura principal de l'edifici i aquell funcionament, com tots els elements de caràcter importants per la ciutat que té el propi edifici. En aquest cas volem traslladar tota la nostra activitat allà, però no només ens quedem aquí, sinó volem encetar un nou projecte, el que diem el Bici Hub, entenent que és un punt d'encontre de diferents col·lectius, iniciatives, sobretot en el caire de bicicleta o de caire social. És fruit d'aquest alineament entre la voluntat de la institució i la voluntat dels emprenedors i emprenedores de biciclot, que volen que hi hagi un espai físic, un espai públic en aquest cas, en el que el món de la bicicleta es converteixi en referent i que quedi a través del temps com una qüestió que en aquest moment hem decidit fer conjuntament.